Els quantitatius negatius solen ser un mal de cap al principi, perquè en castellà sempre es diuen amb la mateixa paraula, nada. Estem parlant de les partícules gens, gens de, cap i res. Gens, sense la preposició de, és un adverbi de negació, és a dir, nega l'acció verbal, és a dir, nega un verb. Gens equival a en absolut. Per exemple, quan dius això no m'agrada gens, vol dir eso no me gusta nada. El que s'està negant és l'acció agradar. Si, per exemple, diem no m'estimes gens o no t'estimes gens, el que estem negant és l'acció estimar. Gens és igual a en absolut. Exemples, no viatja gens, no estudia gens, amb el sentit no em fa ni un brot, que en castellà és no da palo a l'aigua. T'agrada fer la collita? No gens! Quan gens té la preposició de, el que s'està negant són objectes incomptables. Això ens recorda a l'anglès, amb allò de uncountable nouns, countable nouns. Gens de més nom incomptable. Aclariments. Productes com la llet, la mel, l'arròs són incomptables en si mateixos. Ara, es poden comptar per recipients o amb alguna unitat de mesura. Grams, quilograms, litres, en el cas de líquids. No es pot fer 2 llets, 3 mels, 4 arrossos, però sí 2 gots de llet, 3 pots de mel, 4 quilos d'arròs. El mot incomptable pot anar amb la paraula pronominalitzada, és a dir, amb la paraula substituïda per un pronom feble. El pronom feble adverbial en. Exemples. No queda gens de sal. Si no volem repetir el nom incomptable sal, perquè s'acaba de dir, hi ha l'opció de referir-s'hi amb el pronom feble en, que absorbeix la preposició de, tot quedant no en queda gens. No en queda gens és la versió sense èmfasi. La versió amb èmfasi recupera la preposició de. La coma permet la convivència del pronom feble en amb la informació a què fa referència, de sal. És a dir, l'èmfasi rau en el fet de la repetició de la informació. En aquest cas, repetir la informació que codifica el pronom feble en, que és de sal. Per tant, queda no en queda gens de sal. La partícula cap el que nega són objectes comptables, és a dir, objectes que es poden comptar, com ara una cadira, una taula, un banc, un plat, un got. Si neguem l'existència d'aquests objectes, queda cap got, cap banc, cap forqueta, cap més l'objecte comptable. Cap té més nom comptable. Exemples, no queda cap de got o no queda cap got. Anàlogament, al cas de gens de, si pronominalitzem, queda no en queda cap. Amb èmfasi, queda no en queda cap de got. I la partícula res és un pronom. Què vol dir un pronom? Doncs que no va acompanyat de cap nom, és a dir, substantiu. Res equival a cap cosa. És a dir, és la negació d'un objecte en si, sense cap acompanyament. Res és igual a cap cosa. Exemples, no m'agrada res de la botiga. Vol dir que de la botiga no m'agrada cap cosa. No estudies res. Vol dir que no estàs matriculat o matriculada en cap cosa, en cap matèria. Un tic d'estil es valora molt. Gens de, cap o cap de, res més no amb valor positiu constitueix el tic d'estil que ens ocupa. Exemples, si tens gens de sal, passa-me'n. Què vol dir realment si tens un poc de sal o quelcom de sal? Si vol ser molt formal, passa-me'n. Què tindries cap inconvenient? Què realment vol dir? Que tindries algun inconvenient?
I vols res equival a vols cap cosa, que realment vol dir vols alguna cosa?